El que fem ara és anar fins a Manresa, perquè el mes de desembre, com molt bé saben, moltes de les poblacions el que fan és sovint organitzar activitats per recaptar diners per la Marató, que precisament aquest any, com saben, es dedica a la salut mental. De tot això en volem parlar en el cas de la ciutat de Manresa, que el que fa aquest desembre és preparar moltíssimes activitats i per recaptar-ne fons. El que farem és parlar-ne amb en Xavier Vera, de Manresa per la Marató, que ens acompanya aquí en directe al Torn de Tarda. Bona tarda. Bona tarda. Xavier, pregunta obligada, ho teniu tot preparat per començar totes aquestes activitats per la Marató de TV3? Sempre hi ha els nervis d'última hora, però la pandèmia, una de les coses positives que ens ha portat és poder allargar les activitats i allargar-les durant tot el mes de desembre. Va, per les persones que no coneguin les activitats que organitzeu anualment des de Manresa per la Marató, què hi trobarem aquest any? Doncs nosaltres ens basem en 5 activitats. Una és la xerrada, on intentem treballar amb el TAIA, Hospital General de Manresa, i en aquest cas amb la taula de salut mental, on fem una xerrada amb el cas de la salut mental, que és el tema que ens porta aquest any la Marató de TV3. I cada any intentem convidar a l'entitat o diferents malalts que han tingut l'experiència amb aquesta malaltia i ens poden experimentar. Llavors teníem la tòmbola, que es feia al centre de Manresa, però la pandèmia ens ha portat a anul·lar-la 2 anys i aquest any la tenim en stand-by. Tot i que és una activitat de molta requesta, tant per l'entitat i per tothom, la tòmbola no es pot celebrar per mesures sanitàries, tot i que ho hem intentat convertir i ho hem intentat transformar. Tenim un sorteig de samarretes del Baxi Manresa, samarretes que lluiran amb el partit amb el Barça, on portaran el logo de la Marató de TV3. També tindrem la cursa solidària, que es farà el 19 de desembre al Parc de l'Agulla, dintre de diferents actes d'una caminada, una pedalejada i el cross escolar de la ciutat, i altres petites activitats com poden ser el tió solidari gegant, que es fa dintre de la Fira Santa Llúcia. Sembla, situem una mica els actes en aquest calendari. Ens deies ara algunes activitats, per exemple, la primera que podíem participar per recaptar fons. Doncs comencem aquest cap de setmana, ja el 18 i 19 de desembre estarem a la plaça Major amb un tió gegant, un tió que té uns 10 metres, que són 2 carrosses, que els nens de la ciutat de Manresa i comarca el vénen a buscar i que aquest any tenim la gran sort de reemprendre'l, i tots els nens i nenes de Manresa i comarca vénen, col·laboren amb 1 euro, aquest euro va recaptat per la Marató de TV3 i ells pugen a picar aquest tió i reben un petit obsequi. Després ens anem cap a la segona setmana, on, com t'he comentat, el dia 16 fem la xerrada i el dia 19 fem el Parc de l'Agulla, la cursa per la vida, que és una cursa que aglutina diferents entitats esportives de la ciutat de Manresa i intentem que hi participin 500 corredors. I aquest any hem incrementat amb la bicicletada. Dintre d'aquestes activitats també tenim els àpats solidaris de la Marató de TV3, que són diferents restauradors de la comarca que cedeixen un àpat, un dinar, un sopar, i pots comprar una butlleta de 3 euros. I també recalcar, no amb el calendari, que aquest any hem fet una xocolatina solidària i un clauer solidari, que també s'està venent per la ciutat per al mateix fet. Doncs veiem que moltes de les entitats municipals també hi participen. Hem parlat amb Xavier Vera, que és de Manresa per la Marató. Xavier, moltíssimes gràcies i molta sort amb aquestes primeres activitats que comenceu aquest cap de setmana. A vosaltres, i gràcies per estar al costat nostre. Gràcies, Xavier.